El nostre país ha tingut centenars de dones i homes que s'han il·lustrat en l'economia i l'esport, la cultura o la política. Aquestes personalitats formen el nou diccionari de biografies rosselloneses, que creix cada dia des de fa 15 anys. Aquest llibre se fabrica amb historiadors universitaris, ensenyament del secundari, periodistes, doncs se fa així. El diccionari s'interessa a gent que són aquí, però que són pas necessàriament aquí, però que han fet quelcom aquí. O de gent d'aquí que han fet quelcom fora. Donc, gent que han aportat quelcom al departament. Toca donc la política, l'economia, el social, les iglesis, la justícia, la premsa, etc. I en passi. El diccionari parla també de gent de la cultura, de la literatura o lligada a la ciència i a la natura. Narra la vida del pintor Louis Bozil, de la cantaire Jocelyne Jossià i del batlle de Perpinyà Joan Peirà. Informació en desmesia, amb contributors qualificats. He de buscar fons per tal d'assegurar-me que tinc les bones notícies, l'estat civil, el data de naixement, els pares i tot l'àmbit familiar de primer. Això és molt important perquè volem fer un treball de rigor. En Nicola Martí, professor d'Història Contemporània, fa part dels 60 col·laboradors del diccionari. La seva feina és prim mirada per produir biografies amb un màxim de 5 pàgines. Fem biografies que són interessants per entendre la trajectòria del país. Pot ser que la biografia tindrà un interès molt important en el marc de l'economia o del compromís polític o d'una trajectòria esportiva i doncs hem de fer documentació sobre el tema de l'interès màxim de la biografia. Per localitzar documents cal passar per l'arxiu departamental, l'arxiu municipal o la Mediateca de Perpinyà. Hi ha una font molt important que és la premsa, que ha tingut un paper molt important en aquest país i doncs hi ha moltes informacions en la premsa de tot el segle XIX i el segle XX. I també busquem documentació aquí mateix a la universitat o a la web amb tot el rigor de l'historiador. Aquest diccionari magistral és representat per ara amb 2 volums. Té una versió internet que creix constantment. En total, 1.300 històries d'homes i dones que fan la societat i la història de Catalunya Nord.